El passat diumenge 13 es va celebrar la 24a edició de la Marató de TV3. Aquest any, diabetis i obesitat. Es van assolir doncs, més de 7 milions d'euros que es destinaran a la investigació. Per a nosaltres, aquí a la nit dels savis, volem seguir informant, seguim fent divulgació i aviam si podem aconseguir més euros perquè aquesta investigació, cada vegada aquí a Catalunya, puguem anar millor. Com m ho tenim tot preparat, comencem. La diabetis és una malaltia que apareix quan el nostre cos no pot regular la quantitat de sucre que té a la sang. És una malaltia molt estesa que pot afectar a tothom, homes i dones, persones joves i grans. La diabetis és per a tota la vida, no té cura, però té tractament. Gràcies a la investigació dels últims anys s'ha aconseguit millorar la qualitat i l'esperança de vida de les persones afectades. Però la diabetis és una malaltia crònica cal continuar investigant per trobar-ne les causes i una solució definitiva. Per parlar el tema d'avui, el tema de la diabetis aquí a la nit dels avis ens acompanya la Mercè, la Mercè Viaró, que és doctora, màster en nutrició i metabolisme, també membre del grup d'entitats d'estudis de la diabetis en atenció primària de la Societat Catalana Medicina Familiar i Comunitària. També ens acompanya doncs, la, la Maite, la Maite Valverde, que és infermera i educadora de l'àmbit de la diabetis, vocal de la Societat Espanyola de Diabetis, també la Imma Imerich, presidenta de l'ADC, que és l'Associació Diabètics de Catalunya, delegació d'aquí Terrassa, i l'Enric, l'Enric Aparicio, que és un veterà de la Diabètics, que segur que ens explicarà moltes, moltes aventures. El públic ens acompanya avant, que és l'Associació Vallès Amics de la Neurologia, concretament el casal obert, que a la segona part ens explicaran aviam quines sortides fan i aviam com veuen les festes de Nadal. Per començar, primer de tot, Mercè, uh, breument i que ens quedi molt més clar, vam passar la marató i vam donar molta més informació. Uh, què és la diabetis, Mercè? Bueno, la la diabetis, com deia el vídeo, és una malaltia crònica. És una malaltia crònica que pot tenir diferents causes i el, el que produeix aquesta malaltia és una hiperglicèmia, és a dir, el sucre a la sang. No? Això està produït perquè el pàncreas, que és un òrgan que secreta una hormona, que és la insulina, doncs o bé no en secreta suficient insuficient o bé aquesta insulina no pot fer l'efecte que ha de fer als diferents òrgans i això dona aquesta hiperglicèmia. Quins són els símptomes? Perquè ens entenguem, us he explicat molt bé, quins són els primers símptomes que diem, ostres, això no va bé. Això no va bé. La diabetes, en, en la gran majoria de casos, sobretot, eh, després en parlarem uh -huh. amb, amb els tipus de diabetes, eh, no dona cap símptoma. Eh? És una malaltia silent en el seu principi, sobretot en la diabetes de la gent gran o la diabetes tipus 2. La diabetes tipus 2, que es manifesta amb, aquests, amb aquesta hiperglicèmia que he dit fa un moment, doncs aquesta hiperglicèmia molt elevada sí que ens pot donar una sèrie de símptomes, que són els símptomes que solen associar-se al debut de la diabetes diabetes tipus 1. Com són aquests, aquests símptomes? símptomes doncs, són des d'augment de, de la set, l'augment de la gana, paradoxalment, encara que es mengi més, hi ha una pèrdua molt important de pes, uh -huh. i és degut a aquest manca de l'efecte de la insulina o és que el pàncreas ja no produeix la insulina suficient. Clar, tenim tres tipus de diabetis, 1, el 2 i el que eh, que també és, és, és molt important de parlar-ne és el tema de la gestacional. Uh -huh. Uh, aquests diferents, com deia, aquests diferents tipus de diabetis, fonamentalment els que es coneixen mm -hmm. més i els, els que afecten més a la població és el tipus 1 i el tipus 2. Mm -hmm. El tipus 1 és la diabetis de les persones joves, tradicionalment es diagnostica en fases tempranes de la vida, en edat, mm -hmm. en edat infantil o adolescent. Uh, més o menys seria un 5-10% de dels uh -huh. diabètics, eh? serien diabètics tipus 1. Eh? aquests diabètics el que els hi passa és que el seu pàncreas deixa de produir la quantitat necessària d'insulina. Uh -huh. eh? Pràcticament no en produeixen pràcticament gens. No? Llavors, aquest uh, tipus de diabetis debuta amb símptomes, com hem explicat, i des d'un bon començament s'han de tractar amb insulina. Uh -huh. vale? La resta, la, pràcticament hem dit, un no? 90-95% és la diabetis tipus 1 tipus 2 o la diabetes de l'adult. No? Mm -hmm. Aquest tipus de diabetes es produeix perquè el pàncreas també secreta menys insulina, però moltes vegades és que aquesta insulina no pot fer els efectes que necessitem. Eh? Clar. O sigui, no, no la sabem utilitzar bé, mm -hmm. aquesta insulina, i llavors això a vegades a l'inici dona, dona molt pocs símptomes i no es detecta, sinó que, detecta que es detecta a vegades doncs, de forma casual amb, amb una analítica de, de, de rutina. Clar. Vale. Maite, com a infermera, quins són els nivells de sucre a la sang més òptims o quins són els més alarmants. Bueno, aquí podríem diferenciar una mica mm -hmm. quins serien els nivells de sucre en normals, no? De per a aquelles persones que no tenen diabetis, que sí. podríem dir que estarien entre 70 i 100, seria mm -hmm. absolutament la normalitat. Sí. I llavorents doncs els valors de sucre ja per una persona que té diabetis, doncs ja han uns valors objectiu Clar. que diríem, no? En principi podríem dir doncs, entre 80 i 120 doncs, de ju i a menys de 180. Mira, par -par -par Parlant de punxar-se, mira la diabetes, l'Enric ja ho té tant per mà que ja està mirant. Aviam... Enric, tu vas a mirar aviam quan estàs? Ah, molt bé. Aviam, tu ara t'estàs punxant, no? Sí, senyor. M'estic punxant el dit i faig un servei que no s'ha de fer, però que tots els diabètics ho fem. Sí? <tots> sí. I ara mateix, si mireu, la meva glucosa està a 79. Ah. Mm -hmm. mm -hmm. Està 79. Maite, anem sí, bé. Anem bé. A l'Enric va Sí, sí. Podríem dir que és un valor eh, dins de l'objectiu, el que sí. passa que llavors en una persona que té diabetis també hem de valorar eh, quina hora del dia és, eh, què ha fet, què li queda per fer, si és un valor de després de menjar o és un valor d'abans de, de menjar, no? Llavors, doncs, si consideréssim que l'Enric doncs, ara estés a 79 en, en un període de, després d'haver menjat, sí. d'una hora o dues hores després d'haver menjat, diríem que és un valor massa baix. No? Massa baix. Sí, tenint en compte doncs, que eh, ara en aquests moments doncs, ell doncs, no podrà menjar fins aquí una estona i llavors doncs, està més en risc de el que en diríem una hipoglisèmia, que és una baixada de sucre. Vale. Mm? O sigui que, que per estar al plató, per estar aquí a Canal Terrassa, està bé de, de sucre, no? Bueno, eh, sí, una mica baix. Jo diria que una mica baix. Una mica baix. Jo, bueno. mica baix. Bueno, mica baix. Eh? jo amb sí. això tinc els meus dubtes, perquè ja tothom, tothom diu que és una miqueta baix. Vale, D'acord, és una miqueta baix quan no mm -hmm. estàs una miqueta assabentat del que portes. Però si jo ara agafo i me'n vaig allà i menjo una magdalena, doncs ja estaré la mar de bé. Perquè clar. jo, clar, jo... això és un postpandrial i estàs jo... M'estàs dient, dient madalena, Enric, que et falta una madalena. No, no, no em no? falta una madalena, no em ah. falta el berenat de mitja tarda, que és el que jo faig sempre. Ah, ens l'hem saltat, haurem ah, de demanar sí. que ens portin el berenat. Clar, és un, tema, és un tema de salut. Sí. Un tema de és salut. un tema de salut. Perquè tots sí. aquests temes, a veure, mm -hmm. normalment, i ells ja ho saben, vull dir, els diabetes han de fer cinc mensats, com a mínim. Sí. Clar. Un horari. O sigui, un horari. Normalment, una, com a molt una hora dos, et pots estan al marge, no?, per menjar. Tu portes aquests horaris, Imma? Intentem. Bueno, Intentem. almenys... Sí, intento. Clar. Doncs sempre tenim una rutina i un una estabilitat en quant horari. És important aquesta rutina, aquests horaris, i sobretot coneixes mm. un mateix, no? Sí. A, a vegades diu el, el millor metge és un mateix, i potser amb la diabetis també, no? Depèn com et detectis, depèn com et notis, no? I m'ha servit una mica per aquí. Sí, bueno, i sobretot quan portes ja tant temps sent diabètic, no? Tu des dels 9 anys, no? Des dels 9, sí. Sí, però l'Enric et guanya. L'Enric porta sí. 46 anys, no? Sí, sí. Efectivament, anys. Clar, 46 anys. anys. L'arriba a ser com tu el propi metge, no? Com el et propi metge. Sents, perquè et sents ja com, com reacciona el teu cos, quan mm. doncs, si faig això segurament em passarà això Clar. i ja, ja coneixes molt el teu cos. Ja coneixes. Clar, vosaltres coneixeu el vostre cos, però Maite, en el mm. cas que algú li diagnostiquen que té diabetis i bé, a infermeria, en el tema dels metges, Quines són les primeres pautes? Quin seguiment s'ha de fer? Clar, bueno, doncs és això, no? Quan una persona li diagnostiquen una, una diabetis doncs li diagnostiquen uh -huh. una malaltia per tota la vida. Uh -huh. I és una malaltia, doncs, que en diem nosaltres que és autogestionada, no? Per tant, és la pròpia persona que, la, uh -huh. la que ha de conèixer en tot moment, doncs, què és el que pot fer i què és el que no pot fer, o què és el que uh -huh. ha de fer, el que no, el que li va millor, el que li va... Uh -huh. I llavors, doncs, per això estem nosaltres, la, no?, les educadores o els educadors en, en diabetis, que el que eh, fem doncs, eh, és ajudar no? en aquella persona, donar-li totes les eines necessàries perquè pugui ser ell el que pugui doncs, autocontrolar-se o autogestionar-se. No? Molt bé. De llavors... Mercè, perdona, Maite, segueix. No, no, de llavors quan una persona li diagnostiquen sí. la diabetis, doncs el que fem doncs, és això, no? intentem, doncs, mitjançant una sèrie de visites, doncs, donar-li totes aquestes pautes. Totes no? aquestes pautes. Clar. Marcia, quins són els medicaments habituals que pren una persona amb diabetis? Una persona en diabetis. Uh, hi ha dos grans, uh, bé, bueno, potser podríem uh -huh. dividir, no?, en dos grans grups, els fàrmacs que en diem antidiabètics orals, eh? uh -huh. que són majoritàriament amb els que controlarem la diabetis mellitus de tipus 2, uh -huh. vale? i uh, la insulina, eh? que és la el fàrmac per excel·lència que es, que, es, que es posa de forma injectada. Abans eh? comentaves a mi que la insulina és una hormona? La insulina és una hormona uh -huh. que la secreta un òrgan del nostre organisme, que sí. és el pàncreas. No? Uh -huh. I la insulina el que fa uh -huh. és que quan nosaltres mengem eh, metabolitza la glucosa, Correcte. eh, que està que està que, que està inclosa en els hidrats de carboni i en altres aliments doncs, que també la porten. no? Mm -hmm. I després aquesta la, la utilitza, eh, mm -hmm. eh treu energia, eh, pel nostre pel nostre organisme. Mm -hmm. Eh, si una persona no té insulina i no pot fer aquesta acció, mm -hmm. pues el sucre, la glucosa en sang pues es, es dispara en l'aire, eh, mm -hmm. perquè no s'utilitza, es queda en sang molta més estona i amb molta més quantitat de la que fisiològic Lògicament, és acceptable. Uh -huh. Enric, uh, tu, a part de punxar-te i portar uh, aquest, no sé com li diria, com li dieu, necesser? Com li dieu vosaltres, això? No vull inventar un nom, <laughs> perquè... No. El paquetet, com li dius? Això es diu un kit. El kit. El vale. kit de control. El kit de control. Però tu tens un altre aparell, que tampoc sé com es diu, que el portes amagat, no a veure, sé si el a pots presentar. A l'altre aparell, normalment, uh, el tu a tu es diu una bomba. La bomba. Sí, sí però és una microinfusora d'insulina. Ah, ens l'ensenyes, la bomba aquesta? Sí, Aviam. no faltaria més. això vale. és una infusora d'insulina. Aviam, com va això? Explica'ns la bomba aquesta. A veure, això, la principal feina que té és... representa que és com si fos un, pranc, un pàncreas artificial. Vale. gira una mica més cap a la càmera. Així, deixa-la així. O sigui, així. ella... Tu la programes perquè et dongui una, una dosis basal un, sí. durant les 24 hores del mm -hmm. dia. Clar, la dosis basal tu la pots variar sempre que vulguis. Clar. Llavors, clar, quan tu comences a la bomba, no saps quina dosi basal portaràs. Sempre hem de comptar amb els educadors, que són els que ens informen, i els metges, i et diuen, sí. no, no, doncs fem això. Llavors tu mm -hmm. la pots anar variant sempre que vulguis, perquè Clar. si vas a fer esport, que si no vas a fer esport... I llavors el principal d'això és això, que té les 24 hores l'insulina posada, i llavors què fas? T'has de posar els bolos, cada menjar, esmorzar, berenar, sopar... Però és automàtic, no t'has de punxar. Automàticament li dius a la bomba menjaré X, i ella diu... Perquè, clar, nosaltres mengem per racions. Mm -hmm. Tantes racions, i la bomba diu... Has de, Has de controlar molt el menjar? El menjar ha de ser mm, unes de la, una de les pautes principals pel diabètic. Bueno, menjar, pares. esport i insulina. Sí, els tres, no? Sí, sí. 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 Sí, amb els tres t'has de moure, perquè si fas esport doncs reduiràs les dosis d'insulina. Si menges t'hauràs de suplementar, no? O sí, sigui que de, aquests són els tres pilars i els amb això doncs, anem fent. Parlant de pilars, els pilars són primer els professionals, tant poden sí. ser els, els metges, la infermeria, un mateix i també l'associació. L'associació sí. que vosaltres esteu, bueno, a l'Enric fa 35 anys va començar a moure a nivell associatiu perquè té un pes molt important. Vosaltres, a la vostra associació, quins serveis doneu, Imma? Bàsicament, bueno, l'associació és informar, aconsellar i defensar també la persona diabètica, no? Uh -huh. Sobretot en moments de debut de... que se't cau el món a sobre va. perquè dius que és la diabetis, perquè a mi... I... També el tracte aquest psicològic. O sí, sigui, de... la gent que ve, que diu, "Ostres, i per què a mi m'ha tocat? Sí, I, ara I què ara faré? I és de per vida, no?" Sí, hi ha moltes fases, no? La negació. Clar. També la, hi ha gent que passa per una mica de com de negació i i depressió una mica, no? Sí. Llavors nosaltres també tenim doncs el el tema mm. psicològic, doncs mira, nosaltres també som diabètics i portem la tira d'any i estem bé, estem sants, mm -hmm. i una mica doncs és això, ajudar a Vale. Vosaltres ajudeu a la persona afectada, però també uh -huh. a nivell familiar, no? Sí, Ft. i també ajudeu. aconsellem informar. Sobretot el que l'associació vol transmetre, que tota la informació que podem donar, la donarem. Clar. I que tenim els metges i els endocrins, que ens ajuden molt, però que nosaltres, des de l'associació, intentem fer xerrades de divulgació, de i fem una xerrada al mes. Ara amb la Marató hem fet diverses activitats uh -huh. i hem intentat, doncs, intentar conscienciar al màxim a la població i aquesta és la idea, doncs, que tothom sàpiga què és la diabetis i com, com tractar-la. Molt bé. Anem al carrer, aviam sí. si la gent està prou assabentada de la diabetis. Ben que coneix, ben si ens es sorprenen. La diabetis és una enfermedad. exceso de azúcar en la sangre. Hay de dos tipos, la, la uno y la dos, creo. Entonces depende mucho de la alimentación y sé que últimamente hay muchos problemas con los niños. porque hay por la comida rápida y todas esas cosas, pues una enfermedad de la sangre, ¿no? Que tenemos mucho azúcar o te sube el azúcar y tenemos que controlar la glucosa y todo, ¿no? Es una enfermedad de la sangre. Que produce malestar y si no se cuida la muerte. ¿Qué bien la poco, la verdad, bien poco. ni idea bueno, que el azúcar alto, ¿no? Y que hay que controlarse. ...y ya es, ya cuando te lo detectan ya es para siempre". "...se puede controlar y se puede llevar muy bien... ...puedes hacer tu vida normal, todo... ...todo, bajo una serie de pues de, de medidas... De, de, ...de una dieta, es de decir cuidarte, en definitiva es cuidarte". "...pasa cuando consumimos azúcar, los niveles de azúcar suben mucho... ...y su solución a día de hoy es la insulina... La diabetes es una enfermedad que, bueno, yo la tengo porque tuve cáncer de páncreas y me lo tuvieron que sacar y me quedé diabético. Y bueno, yo me pincho cuatro veces cada día y bueno, tengo que estar muy controlado, tengo que hacer mucho deporte. Pues realmente sé, sé poco acerca de la diabetes, sé que es una enfermedad en la sangre y, y sé que los... los pacientes o los enfermos se tienen que pinchar insulina porque hasta el momento no se ha encontrado una cura efectiva para solucionar el problema. bueno, Déu-n'hi-do, la gent està força informada, Mercè. Com diu aquest noi, eh, fins ara no, no hi ha cura, però si no ens cuidem, si no portem aquestes pautes, què ens pot passar? bueno, bàsicament el, el pacient, tant que porta molts anys d'evolució de la diabetes, com que aquests anys d'evolució, o bé el pacient que no ha portat un bon control de la seva diabetis, però es presentarà el que són les complicacions diabètiques. No? Les complicacions diabètiques les podríem dividir en, en dos grups, no? les que en diem macrovasculars o de grans vasos i les microvasculars o de petits vasos. No? Les macrovasculars, perquè eh, les més conegudes, seria la, la, la malaltia isquèmica cardíaca, Seria una, un grup, l'altre seria malaltia, la cerebral. Aquesta malaltia, què li i... passa a la persona? Que quan té aquesta malaltia que ens has dit, el cor? El cor, doncs, són els infarts, les angines vale. de pit, i que és fonamentalment la principal causa de mort dels pacients amb diabetes. Mm -hmm. Molt bé. Uh, abans dèiem a l'Enric i la Ima, estava dient de, de cuidar-nos. Aquesta mm. alimentació mai té... Què m'ha de ser? perquè és és una de les bases importants sí, de cuidar-se. Sí, sí. L'alimentació és la és el pilar fonamental del tractament de la diabetis, uh -huh. en aquest cas tant de la diabetis tipus 1 com de la diabetis tipus 2, no? Llavors, de fet, actualment l'alimentació per a una persona amb diabetis és una alimentació absolutament equilibrada, uh -huh. uh, sí que és cert que s'ha de tenir un control d'aquells aliments que fan pujar el sucre a la sang, que són aquells aliments que porten hidrats de carboni. Uh -huh. Eh? i són els aliments que més s'han de controlar, però que en realitat és una alimentació sana, el que en podríem dir la dieta mediterrània, no? uh -huh. i i, bueno, amb control de, de certs aliments, evidentment. A -a Aquesta dieta sí que és per diabètics, però la recomanaríem a tothom, no?, la dieta mediterrània. Sí, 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 sí exacte. Eh? De fet, amb el, la persona que té diabetis ha de controlar les quantitats Clar. de aquests aliments, uh -huh. quan una persona que no té diabetis doncs, pot menjar... De més i de menys, potser. Exacte, fer. de més i de menys. Uh, eh, però és evident, en la família que hi ha una persona amb diabetis, si l'alimentació es fa correcta, la poden fer tota la família. Per tant, uh -huh. és una alimentació uh, eh, absolutament adequada, adequada. per tota una família. Sí. Parlant de família, Ima, Enric, com ho viu la família? Uh, eh, també es cuida, no es cuiden tant, a vosaltres sou el pilar del que us cuideu més, Imma. No, a veure, intentem tothom cuidar-se, no? I també jo, per exemple, amb 9 anys, clar, sí. els meus pares no se sentia tant a parlar. Com ho vas viure, tu, quan et van dir que tenies diabetes 9 anys i que et tenies que punxar? Clar, va ser una mica bastant sobtat, perquè clar. jo ho vaig veure també una mica com un joc d'infermers, esclar, mm. amb 9 anys... És com, com un com joc, algo... ja. Sí, com un joc però bueno, també des de l'hospital i des de la mútua consciència uh -huh. molt de que el nen ha de ser el màxim d'autònom possible, Clar. i ja des dels 9 anys ja em punxava sola. Uh -huh. Després, el tema del menjar sí que és més complicat, el saber calcular racions i tot això és un món a part, uh -huh. però bueno, que amb, amb el temps, doncs, aprens en a... la pràctica. Sí. A saber el què són els hidrats de carboni, el que has de menjar i tot. I, bueno, l'esport, doncs, ja des de sempre feia... Sempre he fet exercici, hem fet bàsquet, en el meu cas, i sempre he intentat doncs, això, fer esport mm. perquè és una cosa és que important. Mòria. Sí. Clar, és que el que estem dient, eh, a tots ens aniria bé una bona dieta, equilibrada, fer esport. Tu, Enric, com dèiem, ella porta des dels 9 anys, tu portes 46 anys. Tu has fet molt esport, et cuides molt amb la dieta mediterrània a o et tires no. de madalena de tant en tant? Jo eh, vaig començar que ni feia dieta ni feia res. Perquè a mi quan em van explicar el que era la diabetis, el primer sentiment meu va, va ser dir, això m'esteu dient? A l'endocrí, eh? Mm -hmm. Això m'esteu dient? Doncs què passa, que viuré 15 anys? En 15 anys ja estaré mort? Bueno, mm -hmm. porto 46 ja. Clar. I la mar de bé. Home, fas bona cara, eh? <laughs> Gràcies. Dieu-lo de la dieta. A veure, la dieta... Els diabetis, quan ja portem molts anys, jo al començament no la feia. Després vaig dir, bueno, s'ha de fer. I clar, al fer la dieta per racions, doncs veus el plat i ja saps les racions com van. Al cap dels anys ja no les medeixes, les racions, perquè ja veus el plat i dius, no, no, aquí sobre això. Ja ho tens per mà, no cal la blança. Ja no cal. Al començament sempre, que sempre, sempre ha passat-ho tot. Sí. Però amb els anys ja dius, a veure, això d'aquí no, el plat no, aquest no, la meitat. Ja ho tens per mà i ho vas fent. Llavors, ja no, no li prestes gaire atenció. A l'esport, jo només us puc dir un cas. Jo mira si he fet esport i he fet el Camino de Santiago quatre vegades. D'aquestes quatre vegades, tres he anat amb la bomba parada. Amb la bomba parada? Durant tot el dia, només no, l'engegava per la nit. No feia, feia falta. Mal. No feia falta. O sigui que una bona alimentació i l'esport és molt, molt important. És molt, moltíssim d'important. No. Vale. Bueno, i un diabètic en el cas tipus us sí. sempre necessitarem la insulina, o sigui, Clar. és una cosa que és vital per nosaltres, si no ens morim. El que farem sí. dir, no, vaig a fer esport i deixo la insulina, no, no. no. no, no. han d'anar, com deia l'Enric, la insulina és la seva amiga. No. I si fas un, una excursió com, bueno, sí. el seu cas que se'n va anar de vacances una sí. temporada, mm. o te'n vas de viatge a fora, a l'estranger, a llocs que el menjar és diferent, sí. Clar, aquí hi ha un... mm. és, és bastant diferent, llavors has d'anar al metge i, i preguntar, doncs, a qui què em passarà? O, sobretot estar informat, mm. Clar. I sé que és veritat el que diu de la, de la bàscula, perquè jo sí. al principi, me ma mare, sempre, des, bueno, els primers mesos o el primer Anava any, tot. era tot pesant, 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 que quasi, quasi no anaves al restaurant per por que això no pogués pesar. Clar. Clar, llavors, quan ja tens com... Tot per una mà. Mica, sí, tot per mà, i ja, sobretot visualment, ja veus més o menys la quantitat que, que et pertoca. Clar. I ja et dic que... Però encara que sigui això veritat, sí. sempre dius, bueno, però una miqueta més, va, ah, que no passa res. Però eh? no una, una, una miqueta, una de miqueta de més, de que no passa res. Sí. Sí. Clar, clar. Però no passa res, Mercè. Algun dia es poden passar una miqueta, han de fer una mica d'equilibri i dius, mira, ara que ven les festes, mengem una mica de més i després ja farem de menys. Pot ser, Mercè? A veure, un ha de ser conscient del control que porta de la seva diabetis. Un mm -hmm. diabètic ben controlat jo als meus pacients els dic allò, he comprat torrons sin azúcar, dic no cal, si tu estàs ben controlat, sí. el dia de Nadal pots fer la teva ració corresponent, menjaràs una ració o un trosset una racioneta sí. de torró. Sí. Eh? També... Llavors, si és correcte. Llavors, aquest pacient s'autoregularà en el cas de si porta insulina, doncs amb les dosis corresponents, mm -hmm. i en el pacient que porta una, un tractament oral, doncs si va ben controlant, no passarà absolutament res. Mm -hmm. no? És una sí, mica sí. l'equilibri, no? Doncs, di, doncs si al primer plat hi ha galets, ja ha després proteïnes, i després tenim el postre, prefereixo un postre perquè hi haurà torró, doncs menjo menys pasta, que són els galets, els ah, hidrats exacte. de carboni, uh -huh. i menjo més sopa. Clar. Una mica tantejar. Aquí, això és l'autogestió. Sí. Clar, però aquesta autogestió l'heu d'ensenyar vosaltres, també. Sí, la, la gent no surt ensenyada, és per això, sí, sí. tant a nivell mèdic com a nivell d'infermeria, és quan vosaltres, Maite, doneu aquestes pautes, no? Uh -huh. D'aquest equilibri. Exacte, sí, sí. Mm. Jo haig de trencar una llança en favor d'elles, eh? A favor d'ella, sí? Sí, senyor. Què diries a favor d'ella? Va, que estem que apuntant fan, a la pausa. fan una feina que no sí. està sobradament valorada. I és molt, molt important. Sí. Des que es comença la primària fins que arriben a doctores. Fan una feina impressionant. Impressionant. I no està valorat el que fan. Per això tenim aquest programa per parlar-ne, per valorar, per fer difusió. I ara anem a fer una petita pausa, que tindràs temps d'anar a menjar-te una magdalena, si vols. <laughs> Després de la pausa tornem a estar amb tots vosaltres aquí a la nit dels savis. Després d'aquesta petita pausa, tornem a estar amb tots vosaltres a la nit dels savis. Avui estem parlant del tema de la diabetis. I com sempre, a la segona part ens anem al públic. Avui ens acompanya l'Associació Vallès Amics de la Neurologia. I la Carol, ja que és una companya, és una amiga que ha vingut diverses vegades. Uh, Carol, uh, explica'ns què feu al Casal Obert, concretament. Al Casal Obert fem tallers, val? aquestes festes uh -huh. hem fet una, una com una panera de, de, bar, de barro. De, per, una, una de fang, una, panera de fang, sí. Sí, i hem fet, hem fet també com, com estrelles. Som estrelles, sí. Estrelles i, i esperma al mig. Ah, molt maco i estàvem fent sala de taula, de... Mm -hmm. de taula. Molt bé. I tot això ho feu vosaltres? Sí. Això són manualitats, no? Manualitats, manualitats sí. Manualitats de Nadal, no? Sí. D'aquestes èpoques. Mm. I després això ho feu per vosaltres, per l'associació? No, per nosaltres. Alguna per nosaltres, per Sabadell, per Sant Gugà i per UB. Que són les, les entitats que teniu davant. Sí. D -d sí. Eh? I a tu t'agrada fer-ho? Sí. T'ho passes bé? Sí. I et queda maco? Sí, ha quedat molt maco. El ha quedat meu. maco, no? Ha quedat maco. I és la primera vegada que ho fas, això? Sí, o, la primera passat. vegada. Uh -huh. L'any passat vam fer una altra, que uh -huh. ara no me'n recordo molt bé. És que fa un any ja. Uf. Sí, fa això que fa un, uh -huh. un any. I ja que m'ha agradat més que l'altra. Uh, això què has fet tu concretament? Jo he fet un quadre, sí. un quadret, uh -huh. després he fet una rodona al mig, sí. I després hem, fet unes estrelles uh -huh. de, de, pur espant. Uh -huh. mm, mm... Uh... I les has pintat no, o alguna No, posades en paper uh -huh. de, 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 diari, sí. i, i, pegades. I ja ho tens pensat o no ho posaràs de casa, això? Sí, a la taula, a la taula de, de del menjador. De, de, menjador. Ostres, jo em sembla que quedarà molt xulo, oh. eh? Aviam si fas una foto i me l'envies. Sí, i tant. Vale? Carol, li passes el micro cap a aquelles senyores sí, allà? Sí, i tant. habían la Concepción y la se acompaña a es como has dicho María María Angela y Concepción no venían daban pero tenían tantas ganas de venir al programa que se habían buscado un furar Concepción eh, qué te llama el programa de hoy del tema de la diabetes bueno pues lo he encontrado muy interesante la, la verdad es que vinimos porque nos dieron la invitación en el cine y aquello que desconocía el tema y, y me ha gustado bastante conocerlo un poquito más de cerca porque para poder Hablar de este tema con cualquier persona cercana tuya o familiar, yo tengo un familiar que, uh -huh. que padece el tema este del azúcar, y bueno, ahora ya podría asesorarlo un poquito, seguramente que él no conoce todas estas cosas, que si la bomba, que todas estas conversaciones que han tenido estas personas expertas en el tema. Y la verdad lo encuentro muy interesante que uh -huh. se hagan cosas así y que se conozcan un poquito más de cerca pues uh -huh. estas enfermedades. Muy bé. Ara, lo más important de això, Concepción, és que, que tu tens la informació, pots divulgar la informació, sí. però que també és important que tenem una associació on adreçar-se, on adreçar-se tot això, eh? Bueno, pues muy importante, yo lo desconocía este tema y la verdad es que estoy viendo que que hi ha associacions i coses que no tot el món les conoce. Clar. Per això fem aquests programes, per donar informació i per conscienciar a, a, les persones. Jo pues yo felicito per aquesta gran labor i bueno, que sigui fent així moltes coses, perquè esto podria ser una bona felicitació de Navidad per a les persones que tenen aquest tipus de malaltia i poder ajudar-les un poquito, Molt de casa. Des de casa. Molt bé, Concepció. Uh, Emma, la gent que ens està escoltant i vol més informació, cap a l'associació. Sí. Mira, he fet un rodolí tot. <laughs> què, què han de fer? Mira, bueno, l'associació està a prop de la, del centre, està al carrer Martí Díez, número 7, al primer mm -hmm. pis. Mm Hi -hmm. ha bueno, diverses entitats, també està la, la de Salut Mental. La xarxa, els voluntaris... La xarxa. Hi ha... Sí, hi ha una colla ja d'associacions. Sí, llavors allà tenim tot tipus d'informació bueno, que donem gratuïtament i llavors quan fem xerrades o quan fem els tallers, també que ara farem, hem fet ja un tipus 1 i ara farem un tipus 2 per bueno, doncs que coneguin el que és, el, Molt bé. com poden... Molt La de la marató, sí. perquè jo sé que heu fet tres activitats. Sí. Com han anat? Com l'heu vivit? Molt bé. Viscut? Molt bé. bueno, realment estem molt contents perquè en total hem recaptat uns 1.500 euros. Molt bé. I realment han sigut tres activitats on la gent de Terrassa s'ha volcat. Bueno, explico una mica així perquè sí, explica, la gent explica. sàpiga. Vam fer una, una, un concert solidari amb l'Aida Strins, que és una cantautora terrassenca, i eh, ho vam fer al Belcro. Llavors, uh -huh. allà vam omplir el local, vam venir unes 80-90 persones, uh -huh. entrada voluntària, no? eren 5 euros, que anaven destinats íntegrament a la marató. Llavors, el, la setmana següent, que va ser el dissabte passat, vam fer pel matí una, un, una activitat de zumba amb el Manel i el Quique, de VIP Studio, la Conxi i la Ruth, que bueno, van omplir la sala, que era de 200 persones, i la veritat que molt bé per al tema doncs, de consciència que l'exercici és important per, per tothom, o sigui, Clar. no només el diabètic. I a la tarda vam fer un concert de veneres. Molt bé. Destinat... bueno, va venir gent gran, però hi havia gent de... De totes les edats. Sí, totes les i també un èxit. Molt sí. Uh, Enric, jo no sé si vas estar a les amaneres o al zumba, vas estar espectador o vas no, estar ballant? Vaig, vaig, estar treballant. Treballant, vale, preparant, no? Els, pre els preparatius. Efectivament. Els preparatius. Però a part d'això, a part d'això, veure, això és el que s'ha fet per recordar cèntims. Sí. Però s'han fet altres actes per no recordar cèntims, sinó per anar a les escoles, precisament amb la Maite sí. vam anar a una escola, sí. vam fer dues conferències de dues classes diferents. Espectacular. Clar. Sí. Dilluns passat vam sí. anar amb la Imma, també, a l'IES de Can Roca, sí. vam fer també dues conferències, la classe plena. Vull dir, això no era per recordar cèntims, això era per donar a conèixer la Marató sí. i donar a conèixer sí. la, clar, la clar. diabetis als nanos. Clar, el, el tema de la Marató, com valoreu la Marató eh, ja 24 anys doncs, amb la investigació i que Catalunya s'aboca a qualsevol activitat que tingui a veure amb la salut? Com ho valoreu tots plegats, Imma, Mercè? Molt positiu. Oh, si voleu parlar. Ah. Tot, qualsevol. Jo, sí, home, molt positiu, no? Jo penso que, sí. de fet, a Catalunya som, sí. som molt solidaris, eh? Mm -hmm. I realment es van recordar, doncs, molts mm -hmm. diners i, i, sí. de, i... Però més de 100 milions. I... Més de 100 milions. Però cal recordar que no hem tancat l'aixeta. No, exacte. Eh? Fins al març, sí. el 31 de març, poden anar a la caixa pot donar la seva aportació, també al web de la Marató, o sigui que no es va acabar diumenge dia 13, que això continua després de les festes, després dels torrons, perquè baixa una mica el sucre, aneu a la caixa, feu una petita aportació i que segur que podeu ajudar a aquesta investigació. Segueix, segueix, Maite. No, no, que dic que nosaltres doncs, hem de confiar no?, absolutament en la recerca mm -hmm. perquè només d'aquesta manera podem mm -hmm. aconseguir doncs, eh, o curar, mm -hmm. no? Curar la diabetis i, i passa, passa absolutament per, sí. per la investigació. Clar. Sí, sí. Vosaltres i, i i Enric que que aquest any us tocava a més a prop, sempre toca sí. emocionalment, però aquest any us ha tocat el fibra, no dic que us l ha tocat el sucre, mm. però però com ho veieu quan són tantes hores de marató i que la gent parla i s'emociona, ostres. Bueno, jo estic molt orgullosa perquè clar també vaig voler estar-hi el clar. diumenge amb les trucades ah. i realment, clar l'experiència és molt positiva. Veus doncs que la gent dona i, i realment doncs és una molt gratificant. sí, molt gratificant. Ah, no. T'explica la seva... Bueno, hi ha de tot, no? Hi ha gent al telèfon que t'explica una mica doncs, el per què i és molt maco. Molt bé. Mercè, tu com valores a un nivell mèdic que es facin aquestes, la marató potser, per a diners sí. i tot això. Penso que està molt bé. Avui en dia, doncs, desgraciadament, el tema de la recerca sí, amb sí. diners públics és molt, és molt difícil. No hi ha suficient diner públic per destinar-ho a la recerca i en el, en el camp de la medicina, doncs, parlant de diabetes o de qualsevol altra malaltia crònica, com les diferents que s'han anat fent, les diferents maratons, eh, malalties neurològiques, degeneratives, totes les, totes les, les maratons que s'han anat fent, doncs això permès pos doncs, recaudar fons per aquest per aquesta bossa, no? eh mm -hmm. i utilitzar en, en en la investigació, la investigació doncs, per aportar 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 salut en aquest cas, Clar. doncs en aquest cas dels pacients diabètics mm -hmm. o es pugui pensar que en algun moment es trobarà o es podrà aportar una millora a Segur la seva ser. qualitat de vida. Sí, perquè ara Ara, com deies, és una, una malaltia crònica. Amb els anys això passa a lectura. Quan la gent és gran, quins problemes afegits de tot aquest temps pot, pot conduir a la persona a tenir més problemes? A veure, tot depèn si la diabetes se li diagnostica quan la persona és gran sí. o si bé és un diabètic que porta molts anys d'evolució. No? Però quan bueno, una miqueta... Ah, Exacte, sí, eh, el que hem estat parlant, el diabètic amb, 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 quan un diabètic és, és gran, doncs, si es tracta d'una diabetes de debut tant a l'adult, sí. doncs, potser si està ben controlat i porta una bona dieta no tindrà mm -hmm. cap problema, però si per exemple és un diabètic que té molts anys d'evolució, doncs, el que hem parlat d'aquestes complicacions, mm -hmm. doncs, tant a nivell de malaltia cardiovascular com a malaltia de petit vas, doncs en doncs, alguns casos doncs, que tenim doncs, de cegueres, amputacions, mm, eh, que són els casos potser més, més, més dramàtics, no? Més dramàtics, i més greus. No, el que passa amb tot això, perdona que en sí. és que a veure, els avanços que s'han fet amb el tema de la diabetes són, són enormes. Perquè... Parle, parlem d'això. Tu, tu des de quan eres petitet, que, que ens comentaves... Bueno, jo ja, ja tenia una edat, no gran, ja, no ja tenies gaire, tenies però edat. ja tenia una bueno, edat. edat però sí. Era, eres més jove que ara. Sí, era més jove que ara. No vull dir que siguis gran, eh? eres més jove. Mm. Llavors, eh, tota aquesta evolució que m'estàs parlant, com l'has viscut tu? Això ha sigut com una pel·lícula de, de Cuadis. Sí? Que sí, que al final la guerra passa el que passa als romans ja i ell se'n va. Mm -hmm. Bueno, doncs això és igual, perquè representa que, a veure, mmm, et diuen que ets diabètic, tens 17 anys, i dius això, buah, però clar, t'has de punjar amb una jeringa així, amb una agulla així, de vidre, bullir-la cada vegada, tres vegades o quatre al dia, un ja. embolic. Quan és jove, tu el que vols és viure. El que li passava a la nena, clar. és viure, no vols complicacions. Uh -huh. Llavors, què és el que fas? A veure què fas. I, i estàs amb, un, amb una línia sis que dius, el correcte és això, però és que a mi m'agrada l'altre. I m'agrada l'altre. Però clar, vas cap allà. I veus que, ui, no, això no funciona. I vas cap a l'altre costat i dius, no funciona, és d'agafar la línia recta. Però llavors... tu el dia d'avui, Enric, que mires enrere? Sí. Veus que s'ha avançat molt? S'ha avançat eh, un 300%. Mm -hmm. Sí, perquè tot això no existia, clar. això no existia... Ah, la qualitat de vida... A veure, mirar-se la glucosa fa 25-30 anys... Com la miràveu? Per l'orina. Per l'orina. Però llavors la tenies que portar... Doncs a, mira, a, a si, el ronyó, el ronyó, depura l'orina a partir de 180, mm. doncs quan tu te la miraves estaves a 200 clar. o 300. Clar, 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 clar. Llavors què passa? No era una cosa viable. Sí, sí, sí. Uh, uh, estaven dient doncs, que la, de, de la Marató, doncs, mm. que va funcionar molt bé. Sí. Aquí a Terrassa, més o menys, hi ha unes, unes 20.000 persones sí. que poden tenir diabetis. Dic poden tenir perquè algunes saben que ho tenen i altres no. Com és, Mercè? que unes ho saben i l'altra no. Potser perquè ho dèiem al principi, perquè és difícil detectar, no? Mm -hmm, exacte, el, el 50% pràcticament dels diabètics no ho saben que ho són. No? És en mm -hmm. aquesta fase, en aquesta fase inicial, mm -hmm. sobretot de la diabetes tipus 2, on hi ha xifres altres de, de glucosa en sang, però el pacient no té cap simptomatologia. I en aquests casos és quan passa desapercebuda i és, i és desconeguda i el pacient és diabètic. No? Mm -hmm. Ma, moltes vegades, Maite, això es detecta amb amb revisions, potser, sí. d'empreses, o quan algú potser l'han de fer alguna operació, a partir d'aquí es detecta, no? Sí, moltes vegades, sobretot la diabetes tipus 2, clar, doncs eh, hi ha moltes persones que no, que no saben que és diabètica i llavors amb una revisió d'empresa doncs, els hi troben una glucosa alta o a vegades els han d'operar i els hi fan una, un anàlisi preoperatori, els hi troben la glucosa alta i per tant es fa el diagnòstic d'aquesta manera. I el que és pitjor és que a vegades inclús hi ha algunes persones que se'ls detecta la diabetes quan ja tenen alguna complicació de la mm -hmm. diabetis. Eh? O sigui, mm, algunes persones, o bastantes persones, per desgràcia, a vegades han anat a l'oftalmòleg doncs, perquè no hi veuen bo, no hi veuen bé, sí. i l'oftalmòleg els ha dit, escolti, vostè té diabetis. No? Per això que el pues problema ja, de la visió. Sí, exacte. Una de les complicacions és l'afectació de la retina eh? i, i bueno, doncs, moltes vegades es diagnostica d'aquesta manera. Clar. No? Clar, això, per exemple, per mi, és, és trist, perquè clar, si una persona un diabètic ben informat pot evitar-ho o pot prevenir-ho, si hagués sabut la persona doncs, que era diabètic, doncs segurament o probablement no tindria aquestes ferides o que s'hagués agreujat clar, tant. Clar. Bueno, clar, una, de la, una de les mesures per prevenir la diabetes tipus 2 és, mm. és també prevenir l'obesitat. No? Clar. Que, de clar, fet, del, lligada, no? que de fet, la marató també d'aquest any anava... Us anava a preguntar la... justament això, no? Mai te va bastant lligat diabetis, obesitat, obesitat, diabetis. Exacte, sí. Mm. Les persones que tenen obesitat o sobrepès doncs, tenen un factor de risc afegit de poder tenir diabetis, tenen més risc clar. de poder tenir diabetis. No? I per tant, una de les maneres de poder prevenir la diabetes tipus 2 és també eh, prevenir l'obesitat eh, o el sobrepès. No? Estem utilitzant una paraula ben usada que és prevenir. La prevenció també és molt important. Vosaltres també mai te feu la, la prevenció, l'educació, la formació. Com, què, què ens falta o què hem de fer més perquè la societat estigui més informada i entre tots tinguem més qualitat de vida. Bueno, tenim molta feina, vull dir, jo penso que encara tenim molta feina a fer, eh, no? I que la feu. sí, nosaltres des del món de la sanitat penso que, que estem fent una feina, potser la podríem fer molt millor que la fem, no? Uh, jo penso que també hi ha, hi ha molts factors, no?, que aquesta societat consumista que tenim, no?, mm -hmm. doncs no, tampoc no ajuda gaire, eh, perquè, clar, l'obesitat eh, va augmentant, en la població, cada vegada hi ha més, cada vegada hi ha més nens amb obesitat i i no ho sé, jo penso que s'hauria de fer... que es fa, eh? Uh -huh. que, que jo en soc conscient de que, de que també es fa, però potser s'hauria de fer més intensitat, no? Uh, molta, molta feina a les escoles, no? treballar, no? molta pedagogia, treballar doncs, des, de la, des de més petits i més, més joves, i fer potser una feina més a nivell de, de societat, no? de la societat i de conscienciació social. Claro. Conscienciació social, no? vosaltres que, que esteu a l'associació, a part de la conscienciació, que vosaltres ja la teniu, i vosaltres dues també perquè esteu en el món sanitari, falta conscienciació social i potser falten més ajudes econòmics per donar una empenta? També, ajudaria. No? Sí. Ajudaria, donaria una empenta, no? Sí. Enric, fas cares també, aviam. Què? Veure... No, vull, no vull que em puja el sucre ara, eh? Aviam. No, a mi, el, a mi el sucre em puja quan menjo, si no menjo no em puja. Vale, el, el tens controlat. Sí. Molt bé. No, és que això del tema de les ajudes... A veure, mmm, nosaltres tots els anys, mmm, el Dia Mundial de la Diabetis... És el novembre, no? Sí, és el 14 de novembre. 14 novembre. Fem medicions aquí davant de la mútua. Aquest any vam decidir no fer-ho. És molt senzill. L'any passat vam fer 500 medicions. El 20% van sortir la gent que estava més de 200 i no ho sabien. Però què passa? Fer les medicions comporta uns gastos. Però un de molt principal. I suposo que em cauran galetes, però és igual. Si que, no portin, si nosaltres, que no portin sucre. Eh? Sí. Si nosaltres li demanem a l'Ajuntament que es deixin una carpa per posar-la mm -hmm. i fer totes les medicions, ens han de gastar 400 euros per portar la carpa? Mm -hmm. Nosaltres? Una associació sense ànim de lucre? No, per l'amor no, de Déu. L'hem d'anar a buscar al puesto, l'hem de portar, l'hem de... Per l'amor de Déu. Clar. Impossible. Aquí ha d'haver implicació de tots. I és una petita ajuda. Clar. No demanem res més. Abans has comentat, jo vull rectificar-te si et sembla, has dit una despesa, seria una inversió. Perquè amb aquests petits diners, amb aquestes mesures, veu detectar una sèrie de persones que es passaven, no sabies, sí, vale, que ja no ve. sabien, mm. i gràcies a aquestes medicions, Perfecte. suposo que van anar els responsables, o no, o no almenys algun, algun sí, podria sí. anar. Vale, I sí. potser ara tenen millor qualitat de vida. Sí, però nosaltres d'on traiem? Traiem els 400 euros per posar tot allò. Mm. Jo sóc el secretari de l'AEC i jo pago la meva quota cada any. Sí. Però que és una misèria. Bueno, és una misèria, és molt poqueta cosa, sí. però paguem la Clar. quota i a sobre hem de gastar calés per No, per favor, no podem. Aquí el tema seria la implicació de les persones com l'associació, les forces la, públiques, l'entitat i les forces públiques, com dius tu, per tirar endavant. Efectivament. I, digues, digues Clar, sí. Jo voldria afegir només una cosa des d'aquí, que, que potser té veure, però potser també és un tema de consensació i és de que el diagnòstic de tenir una mica de sucre no existeix. És a dir, o s'és diabètic o, o, o no s'és no no diabètic. No sí, sí ah, perquè jo llavors... que hem sentit, tinc una mica de sucre. Exacte. Eh, eh, eh. Llavors, també, no, és un tema de conscienciació social de, de dir no, eh, no, és que la meva àvia tenia una mica de sucre, o eh, és que el meu pare li han trobat una mica de sucre. No, no el diabet. meu pare té diabetis o, o la, la meva àvia té diabetis. No. I això jo penso que és molt important, perquè, perquè hi ha moltes persones que sí que tenen aquesta, aquest coneixement, no?, de que tenen una mica de sucre, però això no és diabetis. No, diabetis és quan et troben amb un anàlisi el sucre per sobre dels valors de la normalitat. Clar. I pots fer tractament farmacològic o pots fer insulina, però no si és diabètic quan es posa insulina. Mm. Si sí. ho sí. sí, és quan es diagnostica. Llavors, una mica això també m'agradaria comentar-ho des d'aquí. I se n'és no? se per, que... per sempre. Exacte, eh? i que quan se n'és, se n'és per vida. sempre. No vaig tenir... La cura no, de la diabetes no, no s'ha trobat. Ah, eh? Pots per ser per un diabètic ben controlat, exacte però la diabetes no ah, s'ha curat. Eh? Vull dir que aquest diagnòstic no existeix. Eh? Tenir una mica de sucre no, no és un o sigui, diagnòstic mèdic. La diabetes, ara la tinc, ara no la tinc, no existeix. No existeix. No, no és com un encostipat que dic que no. em prenc alguna cosa i se'm passa. Digues, Que el problema de la diabetes és que és una malaltia silenciosa. O sigui, jo ara em sento eh. bé, em trobo bé, però... No fa però, mal el sucre. Però clar, no em fa mal res. Però d'aquí uns anys, si jo no m'he portat bé, si he passat de tot, si no... És quan caus. Clar, és quan et passa doncs, que tinguis alguna complicació a un dels òrgans que són molt importants, com mm -hmm. pot ser el cor, el, les artèries, la vista, els ronyons, o el tema de peus. El peu sí. diabètic també és molt important. El el Llavors, si jo, jo que... no em cuido, em pot passar això, quasi segur. I un cop et passa, ja no hi ha cap solució, o sigui, ja no puc tornar enrere. Mm -hmm. Aquí està el problema. Clar, mira, ara que esteu parlant d'això, mm -hmm. eh, doneu consells a persones que en aquest moment, eh, fa poc, són diabètics, mm -hmm. un, i dos, el les persones que tenen diabetis i, mira, saps què? No em cuido, ja, ja m'ho trobaré. Què diríeu, Enric, tu, com a persona veterana i tu, Inda, com a l'associació? Jo els diria que es fessin amics de la seva diabetis, sí, no. que es cuidessin, que fessin el que manen els metges, perquè normalment no es fa mai a la vida, sempre tires per un altre lloc, perquè s'ha de fer així, si no ho fas malament, sí. perquè amb el temps te dones compte, però a vegades quan te dones compte ja, no, estàs, ja no, ja no estàs a temps. Ja és tard. Doncs que facin les coses com les han de fer i que s'apuntin a l'associació, que vinguin, que els informarem de més coses. Jo crec que... Diu... Sí. Ima, si vols afegir alguna cosa... Sí, bueno, el que ha dit ell, o sigui, una persona s'ha d'autoconvèncer ella mateixa que és important, no?, el, mm -hmm. el tema de, doncs, la diabetis, vale, és a... la tinc, sí. no?, doncs, què fem? Pues I portar-la pel bon camí. Em faig amiga i porto el camí cap a l'associació i aviam i què. Evidentment que és una malaltia crònica sí, i tens sí. etapes. Jo l'adolescència sempre ho he dit, no? És el rebuig perquè, bueno, hi ha un adolescent ja té les seves uh -huh. doncs, problemàtiques, doncs fica-li una diabetis. Sí, sí. Però, però bueno... Però, som... i Enric, feu molt bona cara. No, no, no passa res. <laughs> anem un moment, anem a l'espai que sempre tenim aquí a la nit dels savis del Recomana. Aviam cap on ens anem aquesta setmana. Sí, doncs aquesta setmana, l'Orquestra Simfònica del Vallès ens visita amb el concert tradicional de Sant Esteve, el dia 26, a les 9 del vespre al Centre Cultural. Torna l'alegria dels balsos, les polques, aquesta família d'estraus que de veritat va molt bé per acomiadar a l'any. Una gran oportunitat de poder gaudir de to tots aquests músics en concert al Centre Cultural. Repeteixo, el dia de Sant Esteve a les 9 del vespre. Després d'haver menjat aquests torrons, us en aneu cap al Centre Cultural i a més a més també a l'Auditori. A l'endemà, a l'Auditori també hi ha ja de cant coral, tindrem a càrrec de la coral Nova Ègara, Cor Vina i Jazz Cor. Això el dia 27 a l'Auditori a les 12 del migdia. I ara ja ens queda poc per, per acabar el programa. Avui estem parlant de la diabetis. Eh, res, breument, el futur. Com veieu el futur? Molt, molt maco, molt maco, perquè després de la marató hi ha molts diners, però com a, com a doctora, Mercè, com ho veus? Jo tinc esperança del futur. Jo penso que, com diu l'Enric, doncs hi ha una diferència abismal amb el que era la diabetes fa 15-20 anys i espero que d'aquí 15-20 anys també hi hagi una diferència abismal amb les noves troballes que ens doni el món, el món de la recerca en diabetes. Sí, sí, jo, jo estic absolutament d'acord. Jo el futur el veig doncs, amb una possible curació de la diabetis perquè, doncs, no sé, no podria ser d'una altra manera, no? Vull ah, dir, una diabetis és sí, sí. una malaltia tan, tan antiga, tan antiga, tan antiga, no? Mm -hmm. Que fa que es I que afecta I que afecta tantíssima mm -hmm. gent. Mm -hmm. Sí, sí, sí. De fet, deien això, que l'epidèmia era una de les tres epidèmies, la diabetis, en el segle XXI. Llavors, jo també, al futur, doncs, molt positiu. desitjos per l'any que ve, avui és l'últim programa a l'Ind dels desitjos pel 2016, què t'agradaria dintre del món de la diabetis? Clar, doncs primer de tot que hi hagués com una cura, o sigui la cura de dir, mira, doncs hi ha una vacuna i ja a partir d'ara no hi ha cap diabètic, això seria ideal. Però no hi és. Llavors el que demano, doncs, això que hi hagi molta investigació, molta informació a, a l'alcanç de tothom, no? mm -hmm. que tothom doncs, pugui tenir aquesta implicació i aquesta consciència de, de el que és la diabetis i per, més res per això per evitar doncs, i prevenir. I tenir molt bona qualitat de vida. Això és el principal. Sí. Enric. A mi sempre m'agraden els fets concrets. Aviam, doncs concreta, eh, ja que estem a concret. punt d'acabar. Doncs per concretar, jo crec que en un any, un any i mig, no es tindran de punxar el dit. Quan dius, previsió? Un any, un any i mig. Bueno, de fet, ja ha sortit com un aparell... A veure, bueno. no, aquest aparell aquest... està en estudi, Inma, vale, vale. està en estudi. Mm. És un aparell que t'avisarà de les hipoglosèmies, sobretot pels nanos, que és el que més content estarem nosaltres. Ah, sí, la polsera. És una pulsera d'aquest tipus. Sí. No, però... que t'avisarà quan estiguis a punt de patir una hipoglosèmia. Escolta'm, regal de Reis, uh, ja està, deixem el programa aquí, perquè amb aquesta notícia em deixes boca vedat i perfecte, perquè els Reis Max podran demanar, no sé si aquest any, l'any que ve, però acabarem tenint aquesta solució, estic convençut. Gràcies per participar en el programa. Vosaltres us desitgem des d'aquí la nit dels savis que passeu bones festes, un bon any i sobretot un bon any ple de salut, ple de desitjos i sobretot moltes il·lusions. Ens veiem el dia 15 de gener, un altre divendres. Gràcies per estar un any més amb nosaltres, per la vostra confiança i sempre la nit dels savis treballant per l'envelliment actiu. Gràcies. No necessito de sucre per viure una vida dolça.